Hola, soc la Llabelda i el meu grup està composat per Laura Iborra, Aina Llorca, Cristina Martínez i per mi. I nosaltres realitzarem una seqüència didàctica que anirà dedicada a l'àrea de les ciències naturals i s'anomenarà Descobrim el volum. Aquesta es treballarà a l'aula de segon de primària i tractarem el bloc 1 i el bloc 4, anomenats matèria i energia i iniciació a l'activitat científica. Per altra banda, cal tindre en compte les habilitats i les limitacions de l'alumnat a causa del seu pensament en relació al desenvolupament científic, ja que això pot afectar en el procés d'aprenentatge. Aquesta proposta didàctica es troba fonamentada per les grans idees de la ciència proporcionades per Wayne Harlan. En primer lloc, Wayne Harlan ens diu que, sense un enfocament científic de l'exploració del món, les idees que desenvolupen els xiquets i les xiquetes seran acientífiques. És a dir, hi ha que deixar que els xiquets facin les seues pròpies suposicions, deixant que siguin partícips per a que generen el seu propi coneixement. I ens han de comunicar com han arribat a aquesta idea i quin és el plantejament que han realitzat. En segon lloc, Wayne Harlan ens dona a conèixer com qualsevol material en el món està format per partícules molt petites. Ara bé, a partir d'aquest concepte, podem saber que hi ha diverses propietats i factors que presenten certes variants com són els estats d'un element, és a dir, líquids, sòlids i gasosos. I que aquests, segons la reacció química que puguen tindre, les partícules es reorganitzen i poden augmentar o disminuir la seva velocitat. I l'últim que ens diu Wayne Harlan és que la ciència assumeix que per a cada efecte hi ha una o més causes que ho produeix. Això és degut a que un element presenta importants propietats que poden generar variacions en les experimentacions, com bé són el pes, la massa, el volum, la densitat, i per a conèixer aquesta seqüència didàctica i tractar la irreversibilitat del volum, evidentment tractarem el volum. Els continguts, criteris d'avaluació i indicadors d'èxit els extraurem del decret 108/2014 del 4 de juliol del Consell de la Comunitat Valenciana per a l'Educació Primària, on treballarem, com hem dit abans, el bloc 1 i el bloc 4. I per posar-vos en context, alguns dels continguts que es duran a terme seran els aspectes bàsics de les propietats de la matèria, en aquest cas del volum, l'exploració i l'observació de fenòmens i d'objectes, la realització de projectes d'experimentació i investigació o l'aportació d'idees constructives. Les competències claus són les capacitats per aplicar de forma integrada els continguts propis de cada ensenyament i cada etapa educativa per aconseguir una correcta resolució de les activitats. En aquest cas, com estem parlant d'un segon de primària, ens basarem en la llei educativa 8/2013, que és la LOMCE. En aquest cas, treballarem al llarg de la seqüència de forma integrada 4 competències. La primera d'elles és la competència de comunicació lingüística, que busquem l'adquisició d'un ús adequat i òptim de la llengua, que s'adapta a diferents contextos de situació, que puguem observar com fan ús d'un adequat vocabulari per a la matèria i tema a tractar, els proporcionarem diferents contextos, així, ja que les activitats són bàsicament totes d'interactuar amb els companys i hauran de cohesionar, adequar la veu, la tonalitat, entre altres aspectes. Seguidament està la competència d'aprendre a aprendre, que els estudiants deuen conèixer els processos d'ensenyança per organitzar i seqüenciar les tasques que deuen realitzar. És molt important el debat en aquest aspecte i ser conscients d'allò que tenen adquirits del que no, ja que deuen ser en tot moment sincers o el treball no es podrà portar a terme. A més, deuen ser autònoms, volen que siguin autònoms, que no tinguin tanta dependència del docent, i és una competència molt important. Seguidament està el sentit de la iniciativa i emprenedoria, que consisteix en portar a terme les idees en actes i suposa l'adquisició d'uns certs valors com la perseverança, autonomia, autoestima, responsabilitat, etc. I finalment està la competència matemàtica i competències bàsiques en ciències i tecnologies,
implica la capacitat d'aplicar el raonament matemàtic i les seues corresponents formes de descripció, interpretació i predicció de diferents elements. Perquè moltes vegades posarem un element al centre i deurem fer una inferència de quin dels dos presenta un mateix volum, etc. Aleshores, l'alumnat adquirirà el pensament científic i aplicarà també diferents destreses tecnològiques. Pel que respecta a l'objectiu clau, busquen que comprenga que per a una mateixa quantitat de matèria pot estar representada en diferents volums i seguirà tenint la mateixa quantitat. I finalment estan els objectius concrets, que volen que comprenguen que el líquid s'adapta al recipient i la seva forma queda definida pel recipient en el que es troba, està format per partícules, la fluïdesa és molt important, ja que un líquid pot entrar per qualsevol dels orificis, i finalment el volum presenta 3 dimensions, que són l'altura, l'amplitud i la longitud. Al punt 7, objectius d'obstacle, haurem de tindre en compte que sí que tenen les idees molt espontànies i tenen dificultats per entendre la propietat dels líquids. Alguns d'aquests objectius d'obstacle és que el volum no varia segons el recipient i no tots els elements tenen el mateix volum. En el punt 8, seqüències d'activitats, es faran 4 fases i 7 activitats. En la primera fase, la fase exploratòria, la primera activitat s'anomena Mirem i reflexionem. En Mirem i reflexionem es donaran dos recipients diferents, una ampolla i una carmanyola. En aquesta tindrà el mateix volum d'aigua una que l'altra, però la forma del recipient és diferent. Ells hauran de debatir en quin pensen que hi ha més volum d'aigua o menys. En la fase 2, fase de disseny i portar a terme una investigació científica, l'activitat 2 es picarà o desbordarà. És una activitat a mode de suport de l'anterior perquè l'acaben d'entendre. En aquestes hi haurà 2 gerres iguals de la mateixa capacitat i mateixa forma, buides, sense aigua. I amb l'aigua de la carmanyola hauran d'omplir una gerra i amb l'aigua de l'ampolla hauran d'omplir l'altra gerra, la carmanyola i l'ampolla de l'activitat anterior. D'aquesta manera veuran que el volum era el mateix. L'activitat 3 s'anomena Diferenciem amb l'arena, que es farà una activitat molt pareguda a les anteriors, però amb arena. D'aquesta manera, el que s'han de donar compte que el volum no és una propietat única de l'aigua o dels líquids, que també ho tenen molts altres elements, no? Com pugui ser l'arena. En l'activitat 4 s'anomena Comparem i concloem i s'agafaran dos recipients iguals, com puguen ser gots o qualsevol altre recipient en la mateixa capacitat, i se'ls abocarà l'aigua de les activitats anteriors i l'arena. D'aquesta manera veuran que una cosa té a veure amb l'altra, que està fent-se, o sigui, que les dues tenen el mateix volum a pesar de ser materials diferents. Ja en la següent fase, la fase d'últim de conclusions finals, farem un Kahoot per veure si hem comprès tot l'anterior, i en l'activitat 6 s'anomena Hora de ser creatius i el que es farà és un labbook amb petits grups de 4 per a veure per a recaudar tota la informació anterior de totes les altres activitats i la informació que han obtingut ells i pensen que s'ha fet. Per últim, a la fase de comunicació, el que és l'abbook que han fet en grups de 4, hauran d'exposar-lo davant de tota la classe. Pel que fa referència a la temporalització de la seqüència, hem triat 5 o 6 sessions i les farem a les assignatures de coneixement del medi i de projecte. Com podem veure a la taula, els dilluns i el dimarts i dijous els xiquets tenen coneixement del medi i dimecres i divendres tenen projecte. L'organització que hem fet per a les fases i les sessions és la següent. La primera fase, la fase exploratòria, es farà únicament en una sessió perquè en aquesta sessió únicament explicarem els continguts del volum. La segona fase, la fase de disseny i portar a terme una investigació científica, també es farà únicament en una sessió
perquè hem triat diferents activitats i volem que els xiquets troben una relació d'aquestes. La tercera fase, la fase d'obtenir conclusions finals, sí que es farà en 2 sessions, perquè la primera sessió volem fer un Kahoot per avaluar un poquet els xiquets i veure què continguts han aprengut i quals no. I la segona sessió es farà un labbook a classe i on els xiquets tindran que recopilar la informació que han aprengut. Finalment, la fase de comunicació es farà en 1 o 2 sessions i en aquesta fase els xiquets tenen que explicar què han fet als seus lagbooks. El punt 10 del diagrama d'arbre hem fet una recopilació de tots els continguts i tota la informació i hem fet una pequeña síntesi amb qüestions i respostes i és un xicotet resum de la informació. Per exemple, la primera qüestió és el volum canvia segons l'espai i després hi ha unes altres qüestions com si l'aigua s'adapta als recipients o no, que són continguts que ja hem treballat. Finalment, al quadern científic hem recopilat totes les fitxes o materials físics que els xiquets han utilitzat al llarg de tota la seqüència didàctica. Per exemple, la fitxa de l'experiment 1, on tindran que posar les seues suposicions o dibuixos i després tindran que respondre a qüestions com quin recipient tindrà major quantitat, el que prenem d'aigua o d'arena, en la fase de les activitats. Finalment, també tenen la de les activitats amb preguntes on tindran que respondre fent un cercle.